tenim més convidats, encara a part de mi que Sant, tenim més convidats. La pel·lícula de Sacrament de Ty West, que com sabeu és un superveterà d'aquest festival, i per presentar-la tindrem el seu actor principal. I finalment, per acabar la nit, els que pugueu aguantar, l'última pel·lícula de Vincenzo Natali, Hunter. I primer de tot, comencem amb The Sacrament i tenim el seu actor principal, que és A.J. Bowen. Please get on stage, Mr. Bowen. Good evening, guys. How are you? I know I'm supposed to talk about our movie, but I'm a little overwhelmed. I almost want to say fuck, because Sir Takashi Miike is here. He's sitting right behind me. So, yeah, that's awesome. I was mentioning earlier that my whole life I've had a lifelong obsession and love with genre films. Before I ever made one, I grew up watching them, so I feel incredibly fortunate that I've gotten to now be a part of them. And I've also been really lucky to have some films play Sitges before. I've always wanted to be here and was never able to. So it's a supreme privilege that mine and Ty's movie not only gets to be the closing night film, but that I got to be here and share it with you guys. If Ty were here, or Eli were here, they would tell you that if there are any expectations that you film, if you could possibly put those on hold for a minute and take this very, very sad journey with us into Eden Parish. I hope you enjoy it. It was made with a lot of love. There's a helicopter in it, which is pretty fucking cool for me. They paid me to fly in a helicopter, a very small amount, but they did pay me. So I hope you guys like it. Apologies if you find yourself depressed afterwards, but you can find me on Twitter, or if you see me around here, I'm a hugger, so do that. Thank you so much for being so supportive of our films over the year. It means the world to us. The directors earlier tonight of Big Bad Wolves mentioned something, and it sort of stuck with me. I know that there's a natural language barrier between us, but something that occurred to me is that any corner of the world that we find ourselves, those of us that love genre films, that grew up watching them, those of us that make them now, there's no difference between us. We're all one big group, and we all share a very common language of cinema. And so it's nice to come halfway around the world and find an entire town full of freaks that are just like me. So thank you for making me feel less alone in the world. Thank you. En primer lloc, no, només voldria dir, hòstia puta, no, quina putada, perquè clar, està aquí també Takashi Miike, no, i clar, no, i és una cosa fantàstica i què he de fer jo havent-hi una persona així, no? Però bé, d'altra banda, una cosa que he dit abans a la Cluenda, és que tota la meva vida doncs, he estat obsessionat amb aquestes pel·lícules de gènere, no? I he tingut la sort de poder-ne fer unes quantes, abans m'agradava molt, no? I fins i tot he fet algunes pel·lícules, i ara fins i tot tinc un privilegi encara més gran, que és el fet de poder-les presentar aquí al Festival de Sitges. És un enorme privilegi el fet d'estar aquí, i el que sí que voldria dir, si Eli o si Ty West fossin aquí, el que us dirien, que és el mateix que penso jo, no? Que potser teniu una sèrie d'expectatives respecte a les seves pel·lícules i esteu esperant que sigui una cosa semblant a altres pel·lícules, però no, veureu una cosa totalment diferent. Aquesta vegada és un viatge molt, molt trist en aquesta comunitat, que espero que us agradi. És una pel·lícula que està feta amb molt d'amor i a més també surt un helicòpter, la qual cosa a mi em sembla que és una cosa de putíssima mare, no? El fet de poder treballar i pujar en un helicòpter ha estat fantàstic. I a part d'això, també és una pel·lícula molt trista, que potser acabo una mica deprimits, però no patiu, perquè soc una persona que soc d'aquelles persones que els agrada molt abraçar la gent, és dir que no patiu, que després puc venir a abraçar-vos. I a part d'això, sí que abans també han sortit els directors de Big Bad Wolves, i sí que m'he donat una cosa, no? Que podem parlar de diversos idiomes, que podem venir de diversos racons del món, però que tots nosaltres tenim com un llenguatge comú, no? Ens agraden aquestes pel·lícules de gènere, i hi ha una cosa que està clara, no? que és fantàstic poder estar amb vosaltres, que sou també tots una colla de frics, una colla que també esteu totalment pirats, i jo també sóc un de vosaltres, i moltes gràcies per no fer-me sentir sol. Moltes gràcies i gaudiu de la pel·lícula.
molt bé. I ara tenim un convidat que abans volia dir una cosa i m'agradaria que el Tessin em traduís al japonès perquè Miki-san entengués el que direm ara. Sisplau, Tessin, un aplaudiment pel millor traductor de japonès a català. Hola. Només volia dir una cosa abans que vingui Miki-san, i és que realment esteu aquí aguantant aquests retards i tot per tenir amb un dels millors directors del món i un dels millors directors que ha estat mai a Sitges. I li volia dir a Miki-san que aquest públic és or pur, eh? Ni puc trobar de pocs com aquest. Miki-san, どこにおられますか。世界一の監督者なんですけど、シッチさんがよく来ていただいてありがとうございます。で、観客の方たちはすごい金だということをマイクさんがおっしゃっています。やらしい。高志君。Bueno, vinc amb vestit de pijama, pijama, em sap greu. Japón では、この時間はみんなが眠っている時間です。Normalment a Japó a aquestes hores la gent està dormint. 映画のためなら、その眠らないという、そのシッチェスの、皆さんの情熱のおかげで、先ほど、映画祭から素晴らしい賞をいただきました。Gràcies a la vostra passió d'estar desperts aquestes hores, fa una estona m'han donat un premi tan gran per mi, no? それは今までの自分のキャリアに対する一番のそのご褒美というか宝物です。És un tresor per mi aquest premi que m'heu otorgat. És una mostra de tota la carrera professional.それもこうやって集まっていただける皆さんのおかげだと思っています。本当に感謝します。I penso, estimo agraït per tots vosaltres, pel públic, perquè sense vosaltres, o sigui, no podria estar aquí o no podria haver rebut aquest premi. そのお礼に変えて、これから日本の映画を見ていただきます。I com a canvi us mostrarem dues pel·lícules meves a partir d'ara, no? Que és ara. Mazu, saixo no eiga wa, mazu, minasan o yukkuri to yasrakana nemuri ni o sasoi suru sakuhin desu. Són dues pel·lícules que us provocarà una mica de son. Sono ato の作品は、いい朝を迎えられるという爽やかな、作品です。I l'altra pel·lícula segurament tindreu un bon matí, o sigui, amb pau i tranquil·litat. 来年の出世も盛り上がることを、願っております。またお会いしましょう。今日はありがとうございます。I espero que l'any que ve, l'edició de Sitges de l'any que ve, sigui un èxit també.I estic molt agraït i us vull donar moltes gràcies. Gràcies. Doncs aquí ho tenim. Takashi Miike, Lesson of Evil, Shield of Straw, The Sacrament, Hunter, Bona nit.